Bueno, hola, vaig a gravar-vos este mini tutorial i bé, més que res volia que em veiéreu la cara, que no s'oblidareu de mi. Bé, vaig a passar a que vegeu la pantalla del meu ordenador. Ara suposa que haureu d'estar veient-la si teniu la pàgina web del curs en aules. Anem a Scratch i vaig a buscar el tutorial. Me'n vaig ací a idees, me'n vaig a veure tots els tutorials i anem a fer este primer tutorial d'animació més senzillet, este d'ací. Podeu You can escoltar change el costumes vídeo to on animate your character. t'explica Every sprite has multiple costumes. tot això i seguir els passos per anar fent-ho. El primer que vaig a fer és eliminar el gat, així en l'iconet de la paperera, i afegir un nou personatge. Vaig a filtrar per animals i vaig a agafar, per exemple, la papallona esta. Bé, ara, pues, en esdeveniments, quan la bandera es cliqui, vaig a fer un bucle de repetir 10 vegades el canvi de vestit. I per a que no ho faci molt ràpid, perquè ara ho faria rapidíssim, vaig a fer-li una espera. Una espera, després de canviar de vestit, de 0,3 segons. Ara ja tenim animat i este seria més o menys el primer tutorial. Important, doneu-li nom, tutorial animació 1, i compartir-lo. Si no el compartiu, suposa que no el podré veure. Li feu clic a compartir i esta és l'adreça del tutorial. L'agafem, la copie, me'n vaig a la tasca, estic connectat en aules com a alumne i ara faig la tramesa. Bé, i la tramesa és una pàgina web. No sé per què Aules últimament està donant bastants problemetes i han desaparegut d'ahir les icones. En recordeu-se que aquesta primera icona és per a veure més botons i vaig a posar primer un títol, tutorials, animació, personatges. El pose com a capçalera gran, el subralle, a veure si trobo, el posa en negreta, el subratllat crec que estava per ací, i el centre. A continuació vaig a posar un enllaç al primer tutorial. Poseu així, vaig a llevar-li que me s'ha quedat lo de negreta i subratllat, i això ha de ser un enllaç, estava així, a la URL del meu projecte compartit. Li dic que vull fer-ho en finestra nova i això seria en principi una manera de fer la tasca. Si voleu fer-ho més guapet, en comptes de posar un text així que faci d'enllaç, anem a posar una xicoteta imatge. Per això me'n vaig altra vegada així. Una cosa, ja que estem així en la carpeteta,
esta icona teniu tot el que són els vostres projectes. Vale? Mireu, així n'hi ha un d'un intent que havia fet abans, no té ni nom, està buit, pues el deixo de compartir i vaig a eliminar-lo per no tindre per ahí basura. Vale? Torne a este. Vale? I vaig agafar, per exemple, aquesta imatge que em faça com a enllaç. Podria agafar la imatge, suposa que en el botó dret deixa la imatge, però vaig a fer-ho amb una captura. Tindríeu que posar en el vostre sistema un programa de captures. Vaig a fer una regió rectangular i vaig a capturar això d'ací. Ho capture, 2 clics, i ara eixa imatge vaig a guardar-la, vaig a guardar-me-la a l'escriptori. Captura tot ànim 1. I ara me'n vaig a la tasca i puge una imatge. A veure, captura tutorial 1. Així t'obliga a posar sempre algo. I vaig a fer que aquesta imatge faça d'enllaç al meu projecte. Això ja ho podria eliminar perquè ho he fet en la imatge i podria posar-li així, per exemple, fer-ho d'esta manera. Ara sí, ho subratllo. Vale? I a continuació faria tutorial 2, tutorial 3 i quan ho tinc, recordeu, guardar els canvis. Guardar els canvis. El meu internet es veu que no va massa bé. Bé, una vegada guardats, ja estaria la tasca feta. Bueno, ens veiem. Espero que estigueu tots bé i que això passe pronte. Vinga, adeu.